trenca els seus vincles amb la realitat. Es va tornant cada cop més tancada en ella mateixa. I això representa una ruptura de caràcter estètic, però també una ruptura de caràcter ètic. Je ne regrette pas ma vieille part de gaieté divine. L'air sobre de cette aigre campagne alimente fort activement mon atroce scepticisme. Conec el vespre, l'alba exaltada igual que un poble de coloms, i a vegades he vist el que l'home creu veure. He vist el sol ponent tacat de terrors místiques, il·luminant les llargues congestes violetes. Talment els personatges de drames molt antics, les zones rodant lluny llurs tremors de pantalles. El matí tenia l'esguard tan perdut i la continença tan somorta que aquells qui he trobat potser no m'han vist. Tu, vinguda des de sempre, te n'aniràs per tot arreu. No? Que fes-ho que estan al límit de la gramaticalitat. Ja no puc més, banyat de languidesa a ones, aixecar la cinglada dels qui porten cotons, ni travessar l'orgull de banderes i flames, ni nedar sota els ulls terribles dels pontons. I'm sorry.